Hola, amants de l'art. Un dels elements imprescindibles de tot tipus d'obres d'art, siguin pintures, escultures, performance, cinema, teatre, és l'espectador, el receptor de l'obra. Però sempre l'espectador s'ha comportat de la mateixa manera? Com ha anat evolucionant al llarg dels segles? I com s'ha construït el receptor modern? Si deixem de banda el teatre i l'òpera, gairebé totes les modernes institucions vinculades a les belles arts es van establir al segle XVIII. El Museu d'Art, la Sala de Concerts i la Crítica Literària van adoptar els significats i les funcions modernes i es varen estendre per tota Europa. En paral·lel, va aparèixer l'espectador modern. Va ser el moment en què es va passar de mostrar i de vendre teles al costat de mobles, joies i altres béns domèstics a exposar-les en institucions específicament creades per a les belles arts, les subhastes, les exposicions i els museus d'art. A principis del segle XVIII, les escasses exposicions públiques de pintura a Itàlia o a França solien durar pocs dies, i se celebraven coincidint amb els festivals religiosos. A partir de 1737, l'Acadèmia Francesa va començar a celebrar salons anuals que es van fer molt populars amb un públic mix d'artesans, funcionaris, burgesos rics i membres de la noblesa. Es tractava de la primera exposició oberta a Europa d'entrada lliure i prolongada que s'oferia en un escenari completament laic. A Anglaterra, les primeres exposicions, cap al 1760, cobraven una tarifa d'entrada per tal d'excloure obrers, soldats i dones amb nens. A tota Europa, part de les col·leccions reials van quedar obertes al públic a la segona meitat del segle XVIII, Londres, París, Múnich, Viena i Roma. A Florència, els Uffizi van separar l'escultura-pintura de les curiositats naturals i científiques de manera que a finals del segle XVIII les seves sales es van convertir en un museu dedicat a l'art. Moltes d'aquestes col·leccions limitaven molt l'accés al públic, però el seu establiment és un important indici del fet que la idea d'art s'imposava, atès que en aquestes exposicions les obres quedaven desproveïdes dels seus contextos funcionals originals i es convertien en art. Al 1764, Winckelmann va publicar el primer llibre que portava en el títol l'expressió Història de l'art. Es va produir, doncs, una interrelació entre exposicions, concepte estètic de l'art i aparició del públic modern. Però com es passa de l'espectador preestètic a l'espectador modern? Què s'esdevé amb l'art contemporani que genera tantes crítiques adverses, tants escàndols i tanta incomprensió per part dels espectadors? Per què sol ser difícil comprendre, per exemple, el cubisme, sobretot en el seu període analític? I no diguem ja de l'art abstracte. Els aspectes que s'han de tenir en compte poden ser dos. En primer lloc, el fet indiscutible de la distribució desigual del capital cultural, del que el capital artístic n'és una espècie particular, que fa que tots els agents socials no estiguin igualment inclinats i siguin aptes per produir i consumir obres d'art. I, en segon lloc, el fet que el camp artístic, és a dir, el conjunt d'artistes, crítics, experts, col·leccionistes, revistes, manuals, subhastes, etc., ha anat conquerint la seva autonomia respecte al món mercantil en el curs del segle XIX i ha provocat una ruptura creixent entre el que es fa en el món artístic i el món corrent dels ciutadans. El públic, en general, no prefereix l'art contemporani. Probablement es deu al fet que no té els mitjans d'accés,
el codi o els instruments de coneixement, és a dir, la competència, i de reconeixement, la creença, la propensió a admirar allò que socialment està legitimat com a alta cultura. La competència artística, és a dir, el conjunt de coneixements necessaris per a desxifrar l'obra d'art, té relació amb el nivell d'instrucció. Es pot constatar fàcilment el fet de la desigual distribució dels mitjans d'accés a l'obra d'art. L'estructura econòmica i social del públic dels museus d'art contemporani és més elevada que la del públic dels museus de consum de masses, com per exemple el Louvre. I el fet que el món en què es produeix l'art s'allunya cada vegada més del món del comú dels mortals. I com s'ha anat apropant l'espectador a les obres d'art? Com i a través de què ha aparegut l'espectador modern? Mirem de descriure la conducta preestètica del públic fins al segle XVIII. El dia 1 de maig de 1778, Mozart va escriure al seu pare sobre un concert de saló que havia ofert a la residència de la duquessa de Chabot a París. Diu: «Madame i els seus cavallers no van interrompre els seus passatemps ni per un moment, així que vaig tocar per a cadires, taules i parets». Fins i tot quan la música no estava destinada a servir de fons per a altres activitats, el públic dels salons poques vegades prestava atenció. El mateix passaria en els teatres d'òpera. Els aristòcrates que s'asseien a l'escenari parlaven, xiulaven, es barallaven, es llançaven objectes, etc. A l'òpera de París, els desordres van arribar a ser de tal magnitud que va haver-se d'armar una guarnició de 40 soldats per patrullar per les sales. Els directors d'orquestra intentaven sobreposar-se al soroll colpejant el podi amb un bastó de fusta. Els canvis d'escenari es feien a la vista de tothom i la sala s'il·luminava amb milers de ciris, de manera que cada espectador podia veure els altres amb claretat, tot i que de vegades el fum dificultava la visibilitat de la sala. La mateixa disposició física afavoria més la socialització que l'audició, ja que les llotges eren profundes i tant el sostre com les parets eren en angle recte en comptes d'estar orientats a l'escenari, el que feia més fàcil mantenir relacions o mirar a les persones que estaven assegudes davant que seguir la interpretació dels actors sobre l'escenari. A Londres, la situació era la mateixa. Observem l'obra de Hogarth. Veiem alguns membres de l'aristocràcia asseguts a l'escenari i Lavinia Fenton, en el paper de Polly, mirant per sobre dels altres actors el seu amant, el duc de Bolton, que seu davant d'una taula a un costat. El 1759, els francesos van eliminar els seients a l'escenari i els anglesos ho van fer el 1762. Més tard, les parets de les llotges dels nous teatres es van desplaçar cap a l'escenari i es van posar seients fixos a la platea. La decisió d'impedir l'accés dels aristòcrates a l'escenari no només mostra que s'intentava eliminar la distracció, sinó que també implica que s'havia suprimit un dels últims vestigis dels aspectes socials i rituals del teatre. A partir d'ara, el públic serà estimulat a romandre assegut i callat, atent i respectuós amb la posada en escena. Així i tot, no serà fins a mitjan segle XIX quan la nova conducta esdevindrà norma. Tot això preparava el camí per a la implantació de la visió estètica aplicada a l'art. Recordem que Alexander Baumgarten va encunyar per primera vegada el terme estètica el 1735. I com i a través de què el públic va adoptar una conducta estètica? A partir d'ara, el públic podrà optar per dues actituds davant l'art: una resposta relacionada amb la utilitat i la diversió i una resposta vinculada a un tipus especial de plaer que es va denominar estètic.
observem quina és la diferència entre gust i experiència estètica. El gust s'aplica tant als àpats com a la roba, als modals i a la bellesa de la natura. El gust, igual que el tacte o l'olfacte, era considerat d'un nivell inferior, massa sensual i corporal en comparació amb la vista i l'oïda. Els teòrics del gust del segle XVIII separaven el gust en les belles arts del gust associat als plaers sensorials o utilitaris. Però com es va aprendre la conducta estètica? Una sèrie de factors van ajudar a fer-ho. Un d'ells va ser començar a contemplar la natura, el paisatge, com a pintoresc i deixar de banda aspectes morals o utilitaris. Molts jardins de les propietats rurals, fins ara llocs per a la meditació adornats amb escultures i templets, van eliminar les estàtues i es van redissenyar per donar plaer als ulls. Mirar la natura sense cap càrrega moral o religiosa, contemplar-la com una pintura, és prestar atenció als factors visuals de la llum, els contorns, les distàncies i els colors dels diferents arbres. Els nous turistes anaven a passejar pel camp amb guies de camp, quaderns, diaris i la lent de clot, un mirall convex enfosquit que reduïa una escena a l'escala i la tonalitat d'un paisatge pintat per Claude Lorrain. Un altre factor va ser el creixement del nombre de lectors de poesia i de novel·la. Una nova crítica literària orientava els lectors sobre el que havien de llegir i els indicava com havien de llegir-ho. Un tercer factor van ser les pautes de bon comportament que havia de satisfer el públic quan visitava un museu d'art. Quan la Revolució Francesa va fundar el Louvre, de la setmana revolucionària de 10 dies, es va tornar a la de 7 dies el 1802, els artistes tenien el Louvre per a ells només durant 5 dies. Dos es reservaven per al manteniment i tres per al públic en general. L'accés i disponibilitat a aquelles obres va intensificar el valor intrínsec de l'art. Uns copiaven per vendre i eren molt fidels a l'original. Altres per aprendre i feien variacions. A partir del 1855, el museu estava obert per a tothom cada dia. La majoria dels copistes eren dones perquè tenien vetat l'accés a les acadèmies. La Universitat d'Oxford va fundar l'Smullyan Museum el 1683. El papa Climent va inaugurar els museus capitalins el 1734. Els Uffizi van obrir la galeria el 1743. Dresden va obrir el 1744. El Museu Britànic es va inaugurar el 1753. El Rijksmuseum el 1808. El Museu del Prado el 1819. I la National Gallery de Londres el 1824. Els captaires aprofitaven que l'entrada era lliure i gratuïta i es quedaven a dormir a les galeries del museu. Va caldre posar cartells per demanar als assistents que no cantessin, gastessin bromes ni juguessin a les galeries i que les respectessin com un santuari de silenci i de meditació. Autors com Adam Smith i David Hume afirmaven que l'objectiu principal de les arts era produir plaer i no instrucció. Començava el culte a l'art, la perspectiva formalista, l'hegemonia de l'estètica i el desinterès pel contingut i el significat. Ara bé, tothom tenia la capacitat per adquirir el gust refinat? Tothom podia aconseguir la contemplació estètica? Qui podia jutjar una exposició o un concert? Molts autors del segle XVIII consideraven que els treballadors no tenien aquestes capacitats. Kant, en canvi, pensava que amb l'alfabetització tothom podia convertir-se en públic. Les persones de color també eren, per naturalesa, incapaces de tenir un gust refinat per a les arts. Per a Kant, els negres de l'Àfrica, per naturalesa, estan mancats de tot sentiment que els elevi per sobre del que és fútil.
Les dones també estaven excloses del grup de persones capaces de tenir un gust refinat i Shaftesbury i Kant creien que els faltava el poder intel·lectual necessari per controlar la sensibilitat. També els nous rics i els rics vulgars no tenien l'adequada actitud estètica perquè utilitzaven malament els seus gustos refinats, o ho feien per pur exhibicionisme, pel luxe subliminalment atribuït a les dones. La crítica del luxe de la classe alta ha estat tan important per a la construcció de la idea del que és estètic com el rebuig de la classe baixa i de les dones, a qui s'identificava amb el plaer sensorial i la utilitat. Educar el públic en aquest respecte i en l'actitud estètica va ser una tasca lenta i llarga. Recordem les paraules del director del Metropolitan Museum de Nova York el 1897. Deia així: ja no es veu a la gent per les galeries de pintura furgant-se el nas. Ja no venen amb els seus gossos. Ja no hi ha escopinades de tabac al terra de les galeries, ni mainaderes que agafen amb braços els nens perquè treguin el cap per la finestra, ni gent xiulant o cantant o parlant-se a crits. El 1903, el secretari del director del Museu de Belles Arts de Boston declarava que el primer objectiu d'un museu d'art era mantenir un alt nivell de gust estètic i escollir objectes per la seva qualitat estètica que permetessin als visitants gaudir del plaer derivat de la contemplació del que és perfecte. Es van donar normes de comportament similars per als teatres i les sales de concerts que, de fet, van servir per diferenciar els legítims dels populars. Podem observar com reflecteix una litografia de Daumier les apassionades reaccions del públic de teatre de classe mitjana-baixa. El 1803, Goethe, que assistia al teatre de la cort de Weimar, va haver de demanar a la gent que callés i deixés de xiular i que el públic es limités a aplaudir al final del concert. El 1808, una societat cultural de classe mitjana de Frankfurt deia en el seu reglament: durant les trobades literàries o les interpretacions musicals, tothom evitarà parlar. No s'esperen signes de desaprovació. No s'admeten gossos. Les divisions de classe i de gènere es posaven de manifest en teatres i en concerts. Fins al segle XIX, el teatre era un veritable fenomen de masses i alguns actors van aconseguir tanta fama com les modernes estrelles del cinema, la música o els esports. Shakespeare era l'autor teatral que més passions aixecava entre el públic, de manera que és lògic pensar que els actors que aconseguien especialitzar-se en l'escriptor anglès esdevenien grans celebritats. El teatre nord-americà de mitjans de segle XIX estava dominat per actors britànics, per la qual cosa Edwin Forrest, el primer gran actor nord-americà especialitzat en Shakespeare, no va tenir molts problemes per convertir-se en una icona nacional, sobretot arran d'interpretar Otello a Nova York el 1826. L'afecció oposada, la dels actors britànics, estava encapçalada per William Charles Macready, un actor que havia debutat el 1810 i que va aconseguir la fama gràcies als seus papers de Ricard III, Hamlet o el rei Lear, Macbeth i Otello. Entre els dos actors va sorgir un enfrontament amb un component més social i polític que teatral. La rivalitat entre els dos actors va augmentar durant la segona visita de Macready als Estats Units. Forrest va organitzar una gira paral·lela per tot el país representant els mateixos papers per desafiar-lo, amb els consegüents elogis de la premsa nacional. Durant una actuació a Londres, Forrest va ser xiulat
quan interpretava el paper de Macbeth, que segons es deia era poc apropiat per al seu físic, cosa que va atribuir al seu rival. I una setmana més tard, quan Macready interpretava a Hamlet a Edimburg, Forrest va anar al teatre a xiular-lo. Fins i tot, en una ocasió, van llançar des del públic una ovella morta a Macready en plena representació. Tota l'atenció generada va explotar el 10 de maig del 1849. Durant diversos dies, Macready representava Macbeth a l'Astor Opera House just al mateix temps que Forrest representava el mateix paper en el proper teatre de Broadway. El 7 de maig, els partidaris de Forrest van comprar centenars d'entrades per a l'obra de Macready i es van proveir de tot tipus d'objectes, ous podrits, patates, pomes, llimones, sabates, ampolles, etc. Mentre Macready i la seva companyia intentaven representar l'obra amb un públic que els cridava, els xiulava i els llançava de tot, Forrest representava el mateix paper entre ovacions i aplaudiments. En acabar la representació, Macready va anunciar que abandonaria els Estats Units i tornaria a Anglaterra. Però diversos ciutadans nord-americans influents el van persuadir perquè es quedés. El 10 de maig, Macready va tornar a pujar a l'escenari com a Macbeth, però aquesta vegada les autoritats havien preparat un exèrcit de més de 500 homes perquè no es tornés a repetir l'episodi anterior. Unes 10.000 persones, entre les quals hi havia molts esvalotadors, van omplir els carrers del voltant del teatre. La batalla campal no va trigar a començar. Els partidaris de Forrest es van enfrontar a la policia, van bombardejar el teatre amb pedres i fins i tot van intentar calar-li foc. Davant la por d'haver perdut el control, les autoritats van recórrer a l'exèrcit, que no va dubtar a obrir foc, primer a l'aire i després a la multitud. Com a resultat dels disturbis, unes 30 persones van morir i més de 100 van quedar ferides, entre les quals hi havia molts innocents. Macready va aconseguir escapolir-se entre la multitud disfressat de Macbeth. Després d'aquest episodi, Shakespeare es va allunyar a poc de la cultura popular i cada vegada va quedar més reduït a cercles intel·lectuals. En paral·lel a aquesta divisió social, es produïa una divisió de gènere en l'àmbit musical. Del 1830 al 1848 es va produir una gran explosió de concerts a Europa, protagonitzats per les classes altes. Un grup organitzava concerts de saló a les cases, sota la iniciativa de les dones, i se sentien repertoris sinfònics adaptats per virtuosos com Liszt. Un altre grup, dominat per homes, organitzava concerts en sales, on predominava la tradició sinfònica clàssica de compositors com Haydn, Mozart i Beethoven. Aquest grup menyspreava a l'altre. D'aquesta manera, una classe alta patriarcal va controlar les institucions dels concerts, va subordinar el paper de les dones i va excloure els rangs socials més baixos. Les idees i les institucions de l'art, l'artista i l'estètica ja estaven establertes cap al 1830, però va haver de passar el que quedava del segle XIX per separar totalment les belles arts de les arts populars i per ensenyar a l'ascendent classe mitjana a comportar-se. L'adopció d'una actitud silenciosa, atenta i reverent va requerir molt d'esforç i, en paral·lel, el terme estètica va anar substituint el terme gust. La majoria dels escriptors de la primera meitat del segle XIX va seguir utilitzant el terme gust, malgrat el seu caràcter sensorial i del fet que semblava reduir l'alta cultura al nivell d'un bon plat o d'un bon vi. L'Académie Française va acceptar el terme estètica el 1838
i es va començar a pensar en l'existència d'una facultat estètica especial. Ara bé, com es va passar de l'espectador passiu a l'interactor, a l'espectador partícip? Un principi sagrat de la concepció formalista de la modernitat era la virtut de la contemplació desinteressada. En una analogia extreta de la tecnologia de la comunicació sense fils, el crític britànic de principis de segle XX, Roger Fry, va sostenir que l'artista havia de considerar-se el transmissor, l'art el mitjà i l'espectador el receptor del significat d'una obra d'art. En essència, la tasca de l'espectador consistia simplement a desfer-se de qualsevol soroll ambiental que pogués impedir la recepció clara de les idees de l'artista. L'espectador, doncs, havia de ser passiu. A la segona meitat del segle XX, però, les revolucions dins del món de l'art i fora d'ell van començar a demolir aquest article de fe. El minimalisme, que d'una banda semblava la prolongació lògica de l'impuls reductor del formalisme, va elevar de manera inesperada el paper de l'espectador que, en cert sentit, va completar l'obra d'art interactuant amb ella. La situació atordia de tal manera el crític formalista Michael Fried que en el seu assaig de 1967, Art i objectualitat, va exigir el retorn de l'art de l'estat depravat de teatralitat al de presència i visualitat pura perquè l'obra d'art recuperés la condició d'objecte independent, l'existència del qual no es veu modificada ni compromesa per l'espectador. Però Freud tenia totes les de perdre, ja que artistes de tot el món ja començaven a fer seves les idees extretes de la teoria literària sobre la participació de l'espectador. En particular, l'article de Roland Barthes del 1968, La mort de l'autor, postulava que el veritable autor de qualsevol text era el lector que li donava vida. Fins i tot, abans que es publiqués aquest assaig fonamental, l'alemany Hans Robert Haus havia articulat un preludi important sobre aquesta premissa. En la seva teoria de la recepció, argumentava que el lector espectador no rep passivament un text, sinó que negocia amb aquest de forma activa per inferir una interpretació basada en el bagatge cultural i en les vivències personals. Una dècada abans havia quallat a Europa un moviment al voltant d'un altre teòric, Guy Debord, autor del text del 1967, La societat de l'espectacle, la influència del qual encara perdura. Anticipant la idea de hiperrealitat de Jean Baudrillard en els anys 80, Debord deia que la societat capitalista havia deixat de focalitzar-se en la producció per centrar-se en el consum i perfeccionar eines amb les que manipular a les masses i transformar-les en consumidors passius i irreflexius. Aquestes idees reflectien la implicació de Debord amb la Internacional Situacionista, moviment fundat el 1957 per ell i un col·lectiu paneuropeu d'artistes avantguardistes consagrats a crear situacions revolucionàries per tal de revoltar l'espectador perquè rebutgés el seu rol d'ésser no pensant. Aquestes situacions es materialitzaven en accions com, per exemple, apropiar-se de textos i d'imatges dels mitjans de comunicació, distribuir fullets o participar en les vagues. La Internacional Situacionista va estar activa fins a entrada a la dècada del 1970 i la seva redefinició de la relació entre art i públic va resultar inspiradora en una època d'agitació social i política en la qual els artistes van experimentar amb enderrocar, mitjançant l'art, unes estructures de poder opressives. També una filosofia anàrquica, però més suau, està en moviments coetanis com el happening i fluxos. El pare del happening va ser Alan Kaprow, artífex de performance i esdeveniments improvisats
en els quals la participació del públic era clau. Caprow proporcionava el lloc, l'atrezzo, i potser una mínima directriu per a l'acció, i la resta era cosa del públic. Les situacions definides com happening englobaven des de convidar espectadors a traslladar objectes per una habitació moblada fins a reunir-se en el carrer i desplomar-se tots alhora, donant un senyal o llançar-se a furgar dins de les escombraries. Fluxus, un moviment liderat, entre d'altres, per George Mathunas, Walt Fostel i Nam June Paik, també era lliure. Davant de les estridents ambicions dels situacionistes, Fluxus es centrava en accions efímeres i intervencions lúdiques en els processos de la vida quotidiana. Sovint, les seves obres consistien en aquests enginyosos gags visuals o esdeveniments sonors. Sota els auspicis de Fluxus, per exemple, Paik va interrompre la seva interpretació al piano per barrejar-se amb el públic i tallar-li la corbata a John Cage. L'artista Alison Agnuls va fer una performance en què va sortir a escena, va preparar una amanida i va marxar. I Yoko Ono va donar instruccions al públic perquè contemplés el sol fins que es tornés quadrat. En l'última dècada, l'aspecte participatiu de l'art ha ressorgit com estètica relacional, terme encunyat pel crític francès Nicolas Bourriaud el 1997. Bourriaud va identificar en l'obra d'artistes contemporanis una tendència que fomenta la interacció, les relacions personals i la noció de l'art com a regal. L'estètica relacional s'aplica a l'obra dels que transcendeixen la idea que una obra d'art es completa quan la contempla l'espectador. Els espectadors, ara anomenats participants, i les seves interaccions esdevenen l'obra d'art. Bourriaud veu un significat polític en aquesta tendència perquè els artistes burlen les formes capitalistes d'intercanvi i aposten per accions que afavoreixen la col·laboració i la comunicació, com ara, per exemple, compartir un dinar, endur-se una obra d'art, conversar amb estranys o treballar en comunitats locals. Aquestes activitats, diu, reforcen els vincles afeblits per la preponderància en l'economia de mercat de la individualitat i del consum. Però el més interessant és que també desmantellen els mecanismes habituals per avaluar la qualitat i el valor d'una obra d'art. Entre les manifestacions recents més destacades d'art participatiu es troben les obres dels desapareguts Ligia Clark i Elio Oitizica, que en les dècades del 1960 i 1970 van crear un art basat en el públic, amb el rerefons del règim militar repressiu del Brasil. Els dos van actuar sota la influència del moviment constructivista brasiler de la dècada del 1950, però no van trigar a abandonar les pintures i les escultures geomètriques per consagrar-se a obres en què participés el públic. La trajectòria de Clark es va iniciar amb les seves primeres expressions d'interactivitat, la sèrie Bestioles, de principis de la dècada del 1960. Plaques metàl·liques acoblades amb frontisses que l'espectador manipulava per donar-los diferents formes. La seva escultura del 1963, O dentro e o fora, es basa en la cinta de Möbius i permet als espectadors experimentar la continuïtat entre interior i exterior. A aquestes obres interactives formals van seguir les proposicions, eines fàcilment reproduïbles pensades perquè les utilitzés el públic. Pedra e art, del 1966, per exemple, convidava a respirar en una bossa de plàstic que contenia una pedra. Després, Clark va començar a crear caputxes, màscares, prismàtics, guants i disfresses ideats per alterar i ampliar la relació amb el món. Les seves últimes obres, Clark va morir el 1988, consisteixen en
objectes relacionals confeccionats amb materials tan senzills com petxines, aigua, sorra, escuma de poliestirè, teixit i mitges de niló, destinats a activar la memòria latent del cos i a facilitar la curació emocional. Oiticica, mort el 1980, també va avançar del constructivisme a l'art participatiu, encara que les seves obres solen presentar implicacions polítiques. En les seves primeres peces, com Clark, va subvertir l'objectualitat de l'escultura convencional i va presentar construccions de fusta pintada penjades a la paret, de manera que obligava els espectadors a envoltar-les. D'aquí va progressar cap a una sèrie d'obres cada vegada més interactives. Entre les seves peces més cèlebres destaquen les seves parangolés, terme en argot que descriu una situació de confusió o d'emoció sobtada. Peces basades en les acolorides capes que els ballarins de samba porten en les seves actuacions rituals, de vegades blasonades amb sentències antiautoritàries i incendiàries, com per exemple «Estic posseït», «Encarnar la revolta» o «Vivim de l'adversitat». Les últimes obres d'Oiticica incloïen estades plenes d'elements naturals com aigua, sorra, còdols, palla i plantes, o d'objectes culturals com vídeos, fotografies i música pop. Els espectadors estaven convidats a entrar i divertir-se com volguessin. Deixeble d'Oiticica i Clark és Erwin Wehm, que amaneix el seu art relacional amb unes gotes de Monty Python. Les seves escultures, a l'estil de performance, són sovint poc més que fotografies d'algú realitzant una acció, com treure la llengua, vídeos de gent sumida en una aparent lluita a mort amb la seva roba, o conjunts d'útils i instruccions. Per exemple, un joc de boles i l'ordre de tirar-se sobre les boles sense que cap part del cos toqui a terra. Les Instructions for Idleness del 2001 de Wehm són una mena de manual d'accions antisocials i humiliants compost per fotografies de l'artista acatant ordres com fes una migdiada al lavabo de l'oficina o bé queda't en pijama tot el dia. No se sap quants espectadors han assumit els seus desafiaments com una cosa més que un experiment participatiu. Carsten Holle ofereix als espectadors experiències viscerals que produeixen una sensació infantil d'alliberament alhora que aplaquen qualsevol forma utilitària de pensament. Entre les seves creacions hi ha llargs i ombrívols corredors estrets que condueixen a estades plenes de llum. Upside Down Mushroom del 2000 finalitza en una habitació plena de bolets gegants que semblen brollar del sostre. L'obra de Holle s'inspira en part en les cavalcades de Carnaval, en què els participants han de dominar la seva ansietat per aconseguir la catarsi. El 2006, Holle va explicitar aquesta connexió instal·lant al Mas Moca dels Estats Units escultures basades en les desfilades carnavalesques de la seva infància. Fins i tot en els casos en què les seves obres no impliquen moviment, la idea del viatge hi és implícita. The New World Race, del 1999, per exemple, va transformar el Moderna Museet d'Estocolm en un circuit amb un conjunt de vehicles improbables, com una banyera i uns pantalons curts de nen amb tirants sostinguts en l'aire per un esbart de gavines dissecades, preparats per iniciar una carrera imaginària. Altres obres contenen màquines voladores o tobogans que condueixen l'espectador d'una planta d'un edifici a una altra. Al marge de la seva vinculació òbvia amb els parcs infantils, aquests tobogans constitueixen una mena de prototips de transport en una societat futurista imaginària, la qual cosa suggereix que la finalitat de Holle va més enllà del mer entreteniment. Més catàrtiques encara, almenys per part de l'artista,
són les performants instal·lacions de John Bock, que esmenta entre les seves influències els happenings de Kaprow i a figures de l'art i el teatre, entre les quals destaquen des de Joseph Beuys fins als accionistes vienesos, Bertolt Brecht, Salvador Dalí i icones del pop com Alice Cooper, Dean Martin o Elvis. Les seves obres, que semblen espontànies, estan de fet preparades fins a cert punt i provoquen un caos contingut que sovint implica a altres artistes i esquitxa al públic. Les seves performances tenen lloc en escenaris amb jurats falsejats i artefactes teatrals, com ara bastides, túnels, torres o rampes, i inclouen granotes vives, fruites, hortalisses, crema d'afaitar i boles de pintura que exploten. Bock es posa disfresses estrafalàries i, en ocasions, uns caps enormes farcits de cotó. Sovint imparteix conferències que consisteixen en monòlegs frenètics i incoherents sobre psicologia, economia, història de l'art o cultura popular. La peça 8 i mig, a Xilabenc, del 2006, convidava els espectadors a enfilar-se al terrat d'una galeria novaiorquesa per una escala de cargol instal·lada amb aquesta finalitat. Allà, a l'aire lliure, trobaven una col·lecció d'objectes elaborats amb taulons de fusta, rotllos de catifa, canonades i altres materials. El fet que l'espectador percebés la troballa com un clímax o anticlímax era una situació totalment inesperada, en la qual les regles habituals del món de l'art semblaven no ser aplicables. Harold Fletcher crea obres temporals que encoratgen la gent a donar curs als seus impulsos creatius. The Sound We Made Together, projecte del 2003, presentat a Divers Works, un espai alternatiu de Houston, a Texas, incloïa vídeos de grups locals als quals es va convidar a portar a terme les seves activitats habituals a la galeria. Entre els participants hi figuraven una coral baptista, una classe de meditació i un equip de breakdance. Fletcher també s'ha servit d'internet com a espai de reunió en Learning to Love You More, projecte en curs des del 2002, com a part del qual s'assignen tasques als participants i els resultats es publiquen online. Les instruccions per a aquestes tasques poden ser entrevista a algú que hagi viscut una guerra o bé descriu el teu govern ideal. Els milers de respostes recollides en el lloc web testifiquen el desig de gent que no es dedica a l'art a expressar-se davant una comunitat virtual. Philip Perreno també aposta per la participació reunint a altres artistes i creadors. El 1999 es va unir a Pierre Huguet per adquirir els drets d'un personatge genèric de manga, el que van batejar com Ann Lee. Els artistes la van dotar de trets i de diverses veus i van recórrer a dissenyadors i animadors perquè li donessin vida a diverses pel·lícules, la primera de les quals es va titular Anywhere Out of the World, de l'any 2000. Per al projecte global, que es va perllongar 3 anys i es va titular No Ghost, Just a Shell, van convidar diversos artistes a animar Ann Lee a la seva manera, multiplicant encara més les personalitats d'aquesta criatura abans inerta. En ocasió d'un altre enigmàtic projecte en col·laboració, Parreno va convidar un grup d'artistes a sortir de festa a la vigília de la inauguració de la seva pròpia galeria. Aquesta nit els va instar a participar en diverses activitats absurdes, com posar-se una perruca i sotmetre's a un tall de cabell fals o calçar-se unes botes i que els gravessin a les soles frases en italià. L'endemà, en la inauguració oficial, els convidats havien desaparegut. La galeria estava deserta i només romania el record i una cinta d'àudio de les frivolitats de la vigília. Amb aquestes obres, Parreno manifesta una absoluta falta d'interès per indicadors tradicionals de la creativitat artística com són l'autoria
o la creació d'objectes únics. El seu art és l'activitat comunitària que l'envolta. Els integrants del col·lectiu Gelatin, Ali Janka, Florian Reiter, Tobias Urban i Wolfgang Gattner, treballen des del 1995 en projectes participatius, entre ells un ascensor manual consistent en tres homes que eleven els visitants fins al terrat d'un edifici de tres plantes, un pastís d'aniversari compost per un embull de cossos humans nus amb espelmes que sobresurten dels seus orificis i dits de mans i peus, i un conillet rosa gegant farcit de palla espaterrat en una muntanya dels Alps austríacs. Tanta Maunte, presentada el 2005 en una galeria de Nova York, potser és l'obra més participativa, més laboriosa que han ideat fins ara. Per al projecte, els integrants del col·lectiu i dos col·laboradors es van instal·lar en una àmplia caixa de fusta equipada amb canonades rudimentàries, una cuina, aliments i un magatzem ple de trastos, matèries primeres i diferents eines. Van romandre en el seu interior, ocults al públic, el qual convidaven a portar objectes a la galeria i llançar a l'interior de la caixa a través d'una ranura oberta a la cara superior. Els Gelatin elaboraven una còpia de l'article amb els materials de què disposaven i, un cop conclosa, expulsaven l'original i la rèplica. Una càmera fotogràfica va sortir per la ranura acompanyada d'un duplicat de cartolina i un envàs de sushi per endur-se va cobrar nova vida en una artística composició de restes del dinar dels artistes. Algú va ficar a la màquina a una nena petita que hi va passar 3 hores i va ser expulsada amb la seva rèplica, Nou Nines Elmo. El Tanta Maunte era una espècie de fotocopiadora amb l'excepció que les còpies eren tridimensionals i enginyoses i retien un homenatge lúdic a l'artesania i al concepte d'originalitat. Les experiències laborals col·lectives d'Ann Hamilton són més polítiques i presenten una visió d'Estats Units que reflecteix el seu impuls democràtic. Les seves instal·lacions ambientades amb vells i lúgubres magatzem o fàbriques solen implicar grans acumulacions d'objectes per a la preparació dels quals es requereix una legió de voluntaris. La peça Indigo Blue, del 1991, es va crear a Charleston, Carolina del Sud, com a part de Pledge with a Past, un projecte d'art públic que va consistir a demanar a artistes que creessin in situ obres que abordessin aspectes de la història de la regió. El títol de la peça al·ludia al tint natural que al seu dia va sustentar l'economia de la ciutat i encara relaciona amb els uniformes dels obrers. Hamilton va recopilar 7 tones d'uniformes i va fer doblegar amb cura totes les camises i pantalons i apilar al centre d'un gran magatzem. Les robes i les mans que les havien doblat retien homenatge a la història poques vegades commemorada de la mà d'obra humana als Estats Units. Per imprimir més pes a l'obra, un guarda estacionat en l'espai d'exposició anava esborrant pàgines de vells manuals militars folrats amb tela blava en una al·lusió a la substitució de les versions convencionals de la història pel record dels ciutadans, l'activitat anònima dels quals fa que tot funcioni. Les obres participatives de Thomas Hirschholm també tenen contingut polític. Els seus entorns, a gran escala, elaborats amb materials d'un sol ús, com ara cartolina o contraxapat, cel·lofana, cinta d'embalar i paper d'alumini, al·ludeixen a la història, la filosofia i la política contemporànies. Abarrotades de documents impresos heterogenis, com gràfics, reproduccions d'imatges de revistes i diaris, videoclips i llibres, la majoria d'ells enganxats de manera aparentment aleatòria a les parets, les instal·lacions de Hirschhorn s'alcen com monuments als herois culturals de l'artista,
si bé amb un plec subversiu. Una de les seves obres més elaborades va ser Bataille Monument, creat per a l'exposició Documenta 11 el 2002. Georges Bataille, escriptor francès de mitjans del segle XX, que va estudiar els vincles entre l'erotisme, la religió i la transgressió, i va advocar per la consecució de la transcendència mitjançant l'accés, és una figura insòlita a la qual dedicar un monument urbà. Hirschhorn es va allunyar encara més de la tradició monumental, situant la seva obra en un veïnat pobre, amb majoria de població turca de Kassel, la documenta. Per erigir el monument, que en realitat s'assembla més a un punt de trobada, Hirschhorn va reclutar gent jove de la zona. Després d'ajudar a construir unes barraques, l'artista els va pagar perquè les regentessin mentre durés la mostra. Se'ls va donar diversos usos: biblioteca de llibres relacionats amb Bataille, taller, bar i estudi de televisió obert a la joventut del barri. L'obra desdibuixava així les fronteres entre art, educació, política i treball comunitari, de manera que Bataille Monument va esdevenir un tribut adequat a un pensador poc inclinat a acatar les distincions convencionals com el mateix Hirschhorn. Per a Hirschhorn, com per a altres artistes inspirats en el situacionisme, l'art participatiu és una provocació política i social. Ho és també per als artistes que senten atracció per la performance de carrer, mitjançant la qual reconfiguren la relació entre l'individu i l'entorn i exigeixen als espectadors que responguin als espectacles amb els quals es topen, llevat que, com a vegades passa, els passin desapercebuts. L'obra de Vito Acconci, Following Peace, del 1969, fou un precedent en aquest sentit. Per fer-la, l'artista es va limitar a seguir transeünts de manera aleatòria pel carrer, fins que s'endinsaven en espais privats. Yoko Ono va crear una versió més polèmica d'aquesta peça aquest mateix any, reclutant un equip de càmeres perquè seguís pels carrers de Londres a una dona, que podia ser còmplice o no fins que es va ficar al seu apartament. Titulada Rap, l'obra jugava amb la sensació de violació inherent a la intromissió en la privacitat, fins i tot en espais públics. Igualment provocadora va ser l'obra de Bali Export, Tap un Taschino, del 1968, a motiu de la qual l'austríaca es va transformar en objecte d'exposició col·locant una caixa tancada amb cortines sobre el tors nu i va convidar els transeünts a ficar els dits per entre la tela. Finalment, tenim les performances de carrer d'Adrian Piper, de principis de la dècada de 1970, en què l'artista es va transformar de maneres sorprenents i repel·lents i va vagar pels carrers amb el rètol de recent pintat, o es va passejar per l'ensola pel metro amb una bossa de plàstic a la boca. William Pope també utilitza la performance de carrer com a mode de conscienciació, ficant-se sovint en la pell d'un rodamón que aborda els vianants per combatre la seva invisibilitat social. Pope és conegut sobretot per les seves crawls, performances en què recorre els carrers de la ciutat arrossegant, avançant a ròssec com un soldat per terra de la jungla. Com a part d'una d'aquestes arrossegades, encara en curs, està recorrent els 35 quilòmetres de la Great White Way de Manhattan, que creua Broadway des de Wall Street fins a Harlem. Disfressat de Superman i amb un monopatí lligat a l'esquena per si ha de fugir a correcuita, sembla aliè a les mirades, comentaris i sorpresa dels transeünts i plenament concentrat en la seva missió extenuant i absurda. En aquestes obres, Pope, afroamericà, ironitza amb els estereotips racials i socioeconòmics alhora que posa a prova la noció de
correcció política dels seus espectadors. Genera incomoditat, explotant l'ambigüitat de la seva situació, ja que el públic mai està segur de si és un rodamón trastornat o un actor interpretant un paper. Aquesta confusió ha portat a espectadors a intervenir, com la vegada que un observador, també afroamericà, va reprendre primer el càmera blanc, que estava gravant la performance, i després l'artista, a qui va acusar de ser una vergonya per a la seva raça abans d'avisar a la policia. La travessia urbana és més pausada en l'obra de Francis Alice, qui passeja pels veïnats de Mèxic, Districte Federal, equipat amb artefactes que transformen les seves caminades en viatges metafòrics. Un dels seus primers passejos va ser The Collector, del 1991-92, en què va caminar pels carrers de Mèxic tirant d'un ninot magnètic amb rodes. Durant el periple, es van anar enganxant trossets de metall a la joguina, en una metàfora de l'acumulació aleatòria de vivències. Les accions inexplicables de Alice criden l'atenció sobre la naturalesa efímera de la vida urbana i sobre la seva pròpia fugacitat. Però no totes les obres de Alice són solitàries. El 2002, en ocasió d'una performance titulada When Fed Mews, Mountains, Alice va reclutar 500 voluntaris que, equipats amb pales, van desplaçar una duna gegant de sorra als afores de Lima, al Perú, 10 centímetres des de la seva ubicació original. El títol de l'obra subratlla la seva naturalesa quixotesca. Alice va parodiar amb ella els monumentals projectes de desplaçament de terres que duen a terme artistes del Land Art com Robert Smithson o Michael Heiser, alhora que va atreure l'atenció sobre els habitants sense terres dels assentaments de les afores de la ciutat que necessiten molt més que fer per a sobreviure. Les performances de Vanessa Beecroft, espectacles estàtics ambientats en interiors luxosos, serien més aviat art de l'anticarrer. Beecroft dirigeix grups de models femenines nues o mig nues que adopten postures actives de fotografia de moda. Amb talons d'agulla i la part inferior d'un biquini, quan no nues, les models es mantenen immòbils fins a 3 hores, temps durant el qual s'invita al públic a observar sense intervenir. Fins ara, aquestes performances han cobrat vida en museus, on adquireixen el caràcter d'inauguració perversa en què s'exposen éssers humans immòbils. A BB46 del 2001, una dona nua amb una tira de borrissol púbic tenyit de vermell caminava en cercles al voltant de 20 models rosses, nues i immòbils amb un maquillatge corporal clar i el pubis depilat. El públic estava dret als costats de l'estada. Una altra versió d'aquest tema incluïa soldats de la Marina nord-americana disposats en una formació militar igual d'estilitzada. L'efecte, però, era diferent, ja que els homes estaven vestits i no es mostraven vulnerables, encara que destilaven el mateix grau de control físic i esteticitat gairebé inhumana que les seves contrapartides femenines, i aconseguien també reduir els espectadors al paper de tafaners, infonent-los la sensació d'inadequació davant la perfecció del físic i el comportament dels models. D'esperit generós és un vessant d'art participatiu que considera les obres d'art regals. Una expressió commovedora d'aquesta idea impregna l'obra de Félix González Torres, mort de sida el 1996. En les seves sòbries instal·lacions, l'artista feia servir objectes anodins per plantejar crítiques proètiques de la polèmica de la sida, les seduccions del desig homoeròtic i la sensació personal de pèrdua. Moltes de les seves obres es van inspirar en la vida i mort del seu amant, Ross Laycock,
sense títol, del 1991, consistia en un parell de rellotges de piles en una paret. Al principi, marcaven el pas dels segons al temps, però a poc es van anar desincronitzant fins que al final a un se li van esgotar les piles i es va parar. Presagi de mort.